A Catalunya hi ha gairebé 20.000 infants que practiquen l'escoltisme, o sigui, que van al cau, com es coneix popularment. El moviment escolta ha estat originàriament molt actiu a Catalunya i avui en fa una celebració. Aquesta tarda la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, ha acollit l'acte del centenari de l'escoltisme i el guiatge femení, que a tot el món aplega més de 10 milions de noies. En l'acte s'ha destacat la importància dels caus de guies i escoltes com a impulsors de valors complementaris a l'educació de l'escola i la família. Aprendre jugant i compartint és un dels pilars de l'escoltisme, que encara avui atén milers de nens i nenes. Primer dia de curs al cau de l'agrupament Flors i Calcat d'Arenys de Mar. I el joc de pistolers serveix perquè els escoltes i les guies més joves aprenguin el nom dels nous companys. Passar-s'ho bé és una bona fórmula perquè els nens aprenguin, es relacionin i madurin, i és una de les bases de la proposta educativa del moviment Escolta. Passem molt bé, fem molts jocs. Sí, i a casa només juguem amb joguines. O veiem tota l'estona a la tele. Nosaltres hem après moltes coses. Et fas molt més autònom ràpidament, aprens supervivència. No sé, està bé. L'escoltisme femení va néixer el 1912, poc després que el masculí, i va arribar a Catalunya a començaments dels anys 30. Hi ha hagut períodes difícils, com el de la postguerra, però el creixement ha estat constant, i avui el moviment compta amb 20.000 escoltes i guies, organitzats en 200 agrupacions repartides per tot el país. L'escoltisme, doncs, ha evolucionat molt i en tots els sentits, però sense perdre mai de vista quin és el seu paper. És un agent educatiu, que és un agent social i que té, diguem-ne, no el dret, sinó el deure de saber contribuir activament en la construcció del país. El repte de l'escoltisme és ara seguir engrescant uns nens i joves cada cop més preparats i continuar adaptant-se a una societat en contínua evolució.